Las aberraciones institucionalizadas sobreviven gracias a las mentiras, que las maquillan pues, de necesidad y les otorgan la categoría de bien común. Lo mismo puede ser decir que las mujeres no están capacitadas para emitir un voto, como decir que las personas de raza negra pues, no son tan inteligentes como las de otras razas. La cuestión es que cuando aparece alguna persona que desde la valentía, desde el rigor y sobre todo desde la honestidad le quita todos esos cosméticos perversos a esas reflexiones o a toda esa hipocresía, entonces que todavía sobreviva esas creencias solamente dependen del nivel de conciencia de los ciudadanos y del nivel de dignidad de los políticos que los representan. La tauromaquia es una de esas aberraciones y Jordi Portabella, que es biólogo, es presidente del grupo de Esquerra Republicana en el Ayuntamiento de Barcelona, es regidor en el mismo ayuntamiento y es un comprometido activista antitaurino y una persona que tuvo un papel muy fundamental en la plataforma PRO por la abolición de las corridas en Cataluña. Lo ha hecho a través de un libro, L'engany de la corrida. Este libro va desmontando una a una todas esas mentiras, las que utilizan desde el lobby taurino para decir que no se pueden suprimir las corridas de toros, que son absolutamente necesarias. Él, con rigor, con argumentos científicos, sin olvidar tampoco los emocionales, consigue desmontar todos esos embustes y demostrarnos que realmente las corridas no tienen ninguna razón de ser. Jordi, buena tarde. Buena tarde. Yo soy un gallego recién llegado a Cataluña, o sea que me vas a permitir que te haga la entrevista en español. Eso sí, te tengo que decir que tu libro ha sido el primero que me he leído en catalán. Vendrán muchos más, pero el tuyo ha sido el primero. Jordi, cargos electos que se preocupen realmente por los derechos de los animales y que se expresen en contra de salvajadas como la tauromaquia, no hay demasiados, hay unos cuantos. Pero que tengan ganas y tiempo para escribir un libro sobre este tema, se acaba muy rápido de pronunciar sus nombres. ¿Qué te llevó a ti a ser uno de ellos? Contribuir a l'esforç de totes les entitats protectores d'animals que fa molt de temps que fan molt bona feina a Barcelona i que van decidir fer una recollida de signatures magna. Tot el que va permetre que en el Parlament de Catalunya entrés una ILP, una iniciativa legislativa popular, per tal de que no es poguessin fer curses de braus a Catalunya. La veritat és que durant tot aquest procés vèiem com els taurins continuaven repetint les mateixes falsetats de sempre i que a mesura que les anaven repetint semblava que fossin veritat. Llavors jo vaig pensar, això no ho podem permetre, perquè realment els arguments que estan utilitzant doncs són arguments, la majoria d'ells, falsos i els fan servir per ocultar els interessos econòmics que tenen. I aquest és l'origen del llibre. És a partir d'aquí que anem desgranant un argument per argument doncs, quina és la situació real dels toros a l'Estat, a Catalunya i a tot arreu on es fan. Dices que la participación de la gente, de los ciudadanos en los cambios sociales, no pueden establecerse por un sistema de simple aproximación, que la gente necesita tener un conocimiento real y exhaustivo de lo que está ocurriendo a su alrededor, pues para poder participar dentro de esos cambios y opinar con absoluto rigor. A estas alturas, ¿hay alguien que realmente no sepa lo que son las corridas de toros, qué significan, qué suponen y cómo se mantienen? Per increïble que sembli, sí. És a dir, continua havent-hi molta gent que pensa que efectivament els toros és un gran envit entre la intel·ligència humana i la força bruta de l'animal. I això no té res a veure amb la realitat. No? Malauradament, hi ha gent que continua dient que els toros no pateixen quan es moren i quan se'ls tortura i quan realment se'ls castiga durant el període de temps que se'l toreja. No? Per tant, malauradament encara s'ha de fer un esforç de difusió dels arguments, contrastar-los, debatre'ls contínuament, tantes vegades com calguin. A mi em va passar una cosa curiosa després d'escriure aquest llibre. Els primers dies, les primeres trobades amb protaurins i persones a favor dels toros com jo, és a dir, en contra de les corrides de toros, hi havia molta gent que volia debatre amb mi. Al cap de 3 o 4
debats, ningú volia debatre amb mi. O sigui, no volien que els hi digués a la cara els arguments que els que defensem els toros i per tant estem en contra de les corrides de toros, creiem perquè no tenen arguments per contrarrestar-los. El que fan és intentar buscar escenaris en el que ningú els replica per continuar intentant fer veure que aquelles falsetats habituals que diuen doncs, es converteixin en realitat. Entonces, en ese caso, renuncian, ¿no?, al cara a cara porque saben que no... Yo no, que no, yo no, tienen... no, no, ellos, me refiero, sí. Los renuncian porque saben que no... Jo fins i tot, i no diré el seu nom, però amb un filòsof molt important del nord de l'estat espanyol, el vaig convidar a fer un debat cara a cara en un centre cultural de primera magnitud que li deixava triar que fora a Madrid o a Barcelona, perquè fa poc va escriure un llibre dient unes tonteries impròpies d'un filòsof i com representa que és un filòsof de prestigi, doncs jo com a biòleg i ell com a filòsof estava disposat a debatre directament amb ell, tot i que ell és una persona mediàticament molt coneguda. No? Però és que no em feia cap mena de por. Senzillament jo estava convençut de que podia debatre amb ell. Lògicament no va acceptar el debat. No, está claro que no. Explicas que no eres partidario de las prohibiciones. Pero por otra parte también dices que lo que son los derechos universales no pueden quedar supeditados a las libertades individuales, ¿no? La gente asume, y entre comillas la palabra derechos, ¿no?, el derecho del mar a no ser contaminado o el derecho de un bosque a no arder, pero por el daño que le salpica, porque en definitiva que ocurra algo así, pues al final se ve afectado el ser humano, ¿no? Pero cuando la víctima no es un bosque, no es el mar, es un animal de otra especie, la gente se olvida, bueno, pues de temas como que la violencia al final nos afecta a todos, es un mal común, pero ellos piensan que realmente no son víctimas de eso. ¿Cómo romper esa dinámica en la que la gente solamente realmente ve un peligro cuando los intereses humanos son los que piensan que están en juego? Tinguent una visió del planeta i de l'univers en el qual ens n'adonem que nosaltres som una espècie més. L'espècie predominant, perquè és cert, però una espècie més. I que sense les altres espècies nosaltres no existiríem com som. Per tant, es tracta de passar d'una visió absolutament etnocèntrica a passar a una visió biocèntrica. Adonar-se'n que tota l'alimentació del planeta sorgeix del sol, que sense les plantes, sense les algues, sense alguns bacteris que fan la fotosíntesi, que són autòtrofes, que converteixen la matèria inorgànica en matèria orgànica, nosaltres no existiríem. Per tant, el que intento és que la gent se n'adoni que l'espècie humana és una espècie molt rellevant, però que sense vegetals, sense animals que no som nosaltres, o sigui, a part nostra, nosaltres no existiríem. Però és que això és fàcilment contrastable. Sense que hi hagi uns éssers vius que són capaços de fer la fotosíntesi, d'agafar el sol i convertir el sol en energia per passar a matèria orgànica i que aquesta matèria orgànica posteriorment es vagi formatejant en forma de vegetal o animal, nosaltres no existiríem. I el marge d'error d'aquesta afirmació és zero. Per tant, clar que necessitem tots els éssers vius. Però és que, a més de tenir un benefici directe com a espècie, hi ha un element de comprensió de que tots els éssers vius tenen dret a viure. Que nosaltres no som ningú per jutjar quin ésser viu viu i quin no. Per tant, hi ha una doble argumentació. Una, si vols, la pràctica, que abans relacionaves amb temes de medi ambient, en temes de qualitat de vida, i que en aquest cas estaria relacionat amb l'existència pròpiament dita, és a dir, amb l'essència, i després amb una reflexió sobre com hem de relacionar-nos amb l'entorn i que nosaltres no hem de decidir per la resta de les espècies.
es un tema, ¿no?, recurrente, un término recurrente en el libro, que es la visión antropocéntrica, ¿no?, del ser humano sobre el resto del planeta, que imagino que tiene mucho que ver en este desprecio hacia los seres de otras especies. Clar, perquè això es basa... Abans, quan feies la introducció, deies... Hi ha alguns, i durant temps ara, ha anat disminuint, no? Però abans hi havia gent que pensava que els negres eren tots una colla de salvatges. Hi havia una època que es considerava que les dones era el pas intermedi entre l'animal i l'home. Clar, tot això, amb el pas del temps, feliçment, ha anat caient per la seva pròpia tonteria. Tothom ha pogut veure que això no era així. Encara queden alguns de molt cabuts que es creuen que efectivament hi ha diferència entre les races, que no és cert. Però és clar, si tu... I ara és qüestió de continuar-ho ampliant. És a dir, que vostè abans creia que la dona no era igual que l'home i s'ha demostrat que no és així i per tant ja no queda quasi bé ningú que defensi aquesta tesi? Doncs ara hem de continuar ampliant-ho. Hem de continuar incrementant el respecte vers la resta d'éssers vius, que tenen les seves vides, que són capaços de sentir, que tenen, no a tota la filogenètica, evidentment, no? Però sí que els mamífers en general se'ls ha de tractar amb molta atenció, i igual en la resta d'éssers vius. Per tant, nosaltres hem de ser capaços de donar-nos que la nostra funció com a espècie dominant en el planeta no és la de sotmetre les altres espècies, sinó la de saber conviure amb aquestes altres espècies, la de saber-les respectar, la de saber buscar un equilibri. I aquest és un element que crec que és fonamental per entendre el canvi que per sort es produeix en la majoria de la ciutadania. Perquè, de fet, no només a favor dels toros, sinó a favor de les diferents tortures que s'infringeixen als animals, cada vegada hi ha menys gent. I generalment, la gent que està a favor és perquè té beneficis econòmics. Perquè no és pensable, des d'una mentalitat humana, humanista, de dir, bueno, escolta, en realitat els animals són com objectes i per tant puc fer el que ho convingui amb ell. Els puc posar com un florero, però si m'enfado puc agafar, tirar-los al terra i trencar-lo. No, són éssers vius. I per tant s'ha de tenir una consideració amb tots els éssers vius, tinguin el nivell d'evolució que tinguin, estiguin representats d'una manera o una altra dintre de l'evolució. Però s'ha de tenir un respecte i una consideració. I només l'espècie humana és la que realment ha d'evolucionar en aquest sentit. Perquè els altres éssers vius ho tenen molt clar. Per tant, aquestes divertimentos que amb sacrifici, tortura i mort d'altres éssers vius que practiquem els humans s'han d'acabar. Gràcies. En L'engany de la corrida hablas de los sacrificios humanos y bueno, eso afortunadamente ya nos pilla muy lejos en la historia, pero tocas un tema muy delicado también, que es el de la violencia de género. Cuando llegamos a este punto, rápido saltan unos cuantos escandalizados, pero ¿cómo se te ocurre comparar animales con personas y tal? Ellos evidentemente desconocen que todos somos animales, ¿no? Al final, ¿por qué el debate se centra en la especie de la víctima y no en el crimen en sí? ¿Y por qué se olvida esa relación que existe entre los crímenes, la poca empatía con los animales no humanos y muchas veces el salto que existe también hacia los animales humanos? Clar, perquè ells intenten ocultar que hi ha un criteri de relació i de respecte que ha de predominar sobre la consideració dels altres. Llavors, per treure-li valor, per no haver de pensar amb el que és la seva actitud, li resten importància. Diuen, va, això al cap i a la fi és un animal. No, no, és un ésser viu, amb vida pròpia, amb sistema nerviós, amb sistema circulatori. És un ésser viu que té les condicions extraordinàries que s'han de donar per viure. I molts d'ells
són perfectament coneixedors de què els hi passa i tenen sentiments. Una altra cosa és com els expressen i l'altra cosa és si nosaltres som capaços de percebre'ls. Perquè potser la mancança és la humana. De l'espectre visible, dels rajos lumínics que envia el sol, nosaltres no veiem ni la part dels infrarrojos ni la part dels ultraviolats. Veiem una part molt petita que li diem espectre visible. Tota la resta ens ho perdem. També en l'interpretació, en la lectura dels animals, ens perdem bona part del que ells emeten, del que ells senten. Però no per això no passa. Per tant, l'espècie humana ha d'adonar-se'n que també està limitada. I per tant el que no pot fer és pensar que el que tu no perceps és que no existeix, perquè no és veritat. Perquè això seria com dir, tot el que no veiem a ull nu no existeix. Això és el que es pensava fins que es va inventar el microscopi. Llavors va aparèixer un nou món. I després es va inventar el microscopi electrònic. I va aparèixer un altre món. Per tant, clar, no podem ser d'una soberbia tal que creiem que només nosaltres som coneixedors del que existeix i del que no existeix, del que és veritat i del que no és veritat. Per tant, és necessari buscar un equilibri entre la resta d'éssers vius del planeta, que per sort són molts, però sabem també que cada vegada són menys. Sabem també que la biodiversitat està patint. I això vol dir que pateix la vida en el planeta, però també nosaltres. Perquè nosaltres, un ésser viu petit pot viure per ell mateix. Un ésser viu que està al capdamunt de l'evolució i de la cadena tròfica necessita de tots els altres per viure. Per tant, cada vegada que desapareix una espècie, l'espècie humana es debilita. No hay nada tan atrevido como la ignorancia, ¿no? Te voy a nombrar, Jordi, algunas de las razones sagradas que esgrimen, ¿no?, para que la fiesta sea eterna. Tú, lo que decíamos antes, las vas desmontando una a una en tu libro. Ahora te pido simplemente pues, una reflexión breve para cada una de ellas. Los toros son cultura y eso lo justifica. Els toros no són cultura, si entenem per cultura, coneixement adquirit per la persona amb un background que va transformant el mateix individu. Per tant, la resposta seria molt discutible que els toros siguin cultura. El toro de Lídia és una espècie. Si deja d'haver corrides, s'extingue esa espècie. No només no és una espècie, i això no hi ha ningú que ho discuteixi, els toros de les corrides de toros, anomenat toro bravo o brau, no és una espècie. I ho puc dir aquí i a tot el món. I ningú em portarà la contrària. Dos, és clar que no, s'extingiria. Perquè els toros tenen altres funcions que no són les d'anar a la corrida de toro a morir-se. O és que algú es creu que es pot fer una espècie de manera artificial per matar-la després en les corrides de toros. Però si la inversa del pensament que ells diuen és inacceptable, no s'aguanta per enlloc. Si aquesta afirmació de que desapareixeria una espècie que no és una espècie si no hi haguessin corrides de toros es pensa al revés, significaria que és una espècie que no ho és, que està creada per l'home per ser matada a les places. És evident que és fals. Seguimos con las desapariciones. Si no se cría el toro de Lídia, desaparecen las dehesas. Bueno, això també és d'un grau d'ignorància màxim, perquè el 80% de les deveses està i existeix pel porc. Si vostè vol salvar la devesa, salvi el porc, el que després es farà pernil. Vostè vol salvar la devesa, tingui en compte els rapinyaires. Impacte dels toros de Lídia sobre la devesa a l'entorn del 20%. Per altra part, què és una devesa? Una devesa és un bosc mediterrani degradat.
Magnífic conservar-lo, que ningú es confongui. Més val una devesa que la inexistència de la devesa. Ara bé, més val un bosc que no la devesa. La vida del toro bravo e incluso su final, su muerte, son envidiables. El toro es un animal agresivo, el toro disfruta la arena y el toro es que ni siquiera sufre, está encantado de lo que le hacen. Clar, aquesta és de les que més em molesten, perquè el toro és herbívor. I per tant, quan veu un home, un torero, no pensa, home, carn, menjarem, avui menjarem calent. No, no. Perquè allà el que menja és herba. Per tant, les corrides de toros es podien dir corrides de leones. Llavors veuríem qui era el valent que s'hi posen allà. Perquè els lleons, els tigres, aquests sí que són carnívors. Aquests sí que quan veuen un humà diuen, home, avui menjarem calent. Però amb un herbívor, clar, és que és una falsedat des del primer moment. No té cap interès amb l'humà, l'herbívor. El que vol és marxar. El que vol des del moment que arriba a la plaça de toros és que el deixin estar i que ell pugui marxar i fer la seva vida. Per tant, clar, tot plegat és un engany. Dices en el libro que las fiestas primitivas, casi en su totalidad, se basaban en, de una forma u otra en la crueldad. ¿Qué ocurre? ¿Que seguimos siendo primitivos? ¿Que no hemos erradicado esa crueldad de las fiestas? ¿No hemos evolucionado? ¿Qué está pasando? Clar, la majoria de la població del món sí que ha evolucionat. És a dir, coses que abans podien ser acceptables, ara no ho són. I aleshores queden alguns reductes on continuen volent fer acceptable el que, per l'evolució de l'espècie humana, ja no ho és. Jo aquí poso un exemple que és una mica diferent, però que ja se m'entendrà. Molt a prop d'aquí, de l'Ajuntament de Barcelona, hi ha una xocolateria molt antiga. Tan antiga que a sota del vestíbul encara té una pedra que era on es molia la xocolata. Entre la pedra i la paret on hi ha la pedra hi ha un espai de mig metre. I un dia el senyor, que encara ara és el propietari, m'ho va ensenyar, i em va dir, mira, aquí és on molíem la xocolata. I vaig dir, com? I posàvem un burro i el burro donava les voltes i anava molint. Diu, però ho vam deixar de fer perquè el burro se'ns moria cada mes. Clar. Era una tortura. Mig metre. No podia anar ni a la dreta ni a l'esquerra. Només podia fer un circuit. De dia, de nit, sota terra, es moria. Ja no es fa d'aquesta manera. I aleshores els que defensen això, en comptes de dir que els hi agrada veure el patiment, ho justifiquen buscant les arrels de quan es feien. Diu, escolti, a la cultura minoica, que és veritat, doncs hi havia una gran importància del toro. És veritat. En aquella època no se solia matar tampoc el toro. I ara es vol fer veure que és cultura perquè fa 4.000 anys que hi havia una cultura del toro a l'illa de Creta i per tant en la cultura minoica, que és d'on podríem dir s'origina tot, però justament en aquests llocs ja no es fa perquè s'ha evolucionat. Llavors queden petits reductes que ho continuen defensant perquè tenen interessos econòmics. Generalment de manera directa, alguns de manera indirecta. Però hi ha molt poques persones que es considerin taurinòfils que no tinguin una incidència directa sobre tot el que és el muntatge econòmic dels toros. És veritat, hi ha algunes persones que van als toros per altres motius. És veritat. Però quan els vas agafant i parlant amb ells individualment, la gran majoria, no diré que la totalitat, però la gran majoria, tenen interessos directes de tall econòmic amb la corrida. Jordi, ¿se suprimieron las corridas de toros en Cataluña porque eran españolas?
No, és clar que no. Nosaltres continuem treballant perquè es deixin de fer corrides de toros, que són actes de barbàrie i de tortura, a tot el món. No és que tinguem una mania persecutòria a que sigui d'origen, per altra part, molt matisable de l'estat espanyol. En absolut. Nosaltres el que defensem és que els animals siguin tractats amb justícia i que, encara que sigui difícil de vertebrar jurídicament, que els animals tenen drets i deures, també. Que se'ls ha de tractar de forma i manera que se'ls reconeixi uns nivells de consciència. I això, amb l'introducció de la Constitució de l'Alemana, es reconeix que són animals amb que els animals tenen sensibilitat. És a dir, que no tenen no són objectes, com deia abans, que no és matèria inert, que no són éssers insensibles. Per tant, la nostra vocació és una vocació d'augmentar la consciència de les persones en relació en la resta d'éssers vius. Per tant, no té res a veure de si és d'origen espanyol o no. Res a veure. Como cargo electo político, ¿qué opinas de las subvenciones a la tauromaquia? Bueno, sense elles no existirien. O sigui, els toros... A vegades hi ha alguns taurinòfils que diuen deixin la corrida en pau, que si no... Que deixin que es mori sola, que es mori de manera natural. No, no. De manera natural ja s'hagués mort fa molt i molt temps. Perquè el que aguanta les corrides és les subvencions de la Unió Europea en relació al vacú, acompanyat de les subvencions de l'Estat espanyol, acompanyat de les subvencions d'algunes comunitats autònomes, acompanyat de les subvencions d'alguns municipis que compren entrades per després regalar. Si no, de corrides de toros no n'hi haurien, perquè fins i tot els ramaders ho diuen, que no els hi surt a compte el cost de la cria del toro de Lídia perquè després, pel que els hi paguen després. I no els hi surt a compte que s'hagi convertit en una espècie de negoci de prestigi social que després no té sortida en les places de toros. Per tant, els mateixos ramaders històrics de les corrides de toros i dels braus estan en contra de que n'hi hagin de nous. Estan en contra de que estiguin de nous perquè fa que els seus no es col·loquin tants a la plaça encara que siguin majoritaris. I el que cobren per cada un d'aquests toros els hi fa més o menys la part i no guanyen prou diners. Com es resol això? Amb subvencions. Per tant, no és veritat que els toros existirien si se'ls deixés en pau, però és que tampoc és veritat que els toros només s'aguanten perquè tots i cada un dels ciutadans i ciutadanes de l'Estat espanyol, encara que no vulguis, ni tu ni jo, encara que no vulguem, estem pagant les curses de braus. Perquè es paguen amb diners dels nostres impostos. Y para terminar, conocemos tu opinión como cargo electo, quiero conocer tu opinión como científico, como biólogo, persona dedicada al estudio del origen, de la evolución, de las características de los seres vivos. ¿Qué te parece que haya personas que vivan, que disfruten, que ensalcen, que protejan la tortura y la muerte de cualquier criatura? Em sembla una involució. Em sembla una involució. Si traiem la connotació que se li vol donar en els toros de caràcter, com tu em preguntaves si són espanyols o gadà, com si això fos un enfrontament, no? Que és una estupidesa, no? Entre territoris, que no té res a veure. Si ho traslladéssim a un element que no estigués volgudament connotat per aquest element, quins arguments tindríem per defensar-lo? Queden arguments per fer festes populars
en la que els joves es pengen del coll de l'ànec fins a rebentar-lo. Això es feia a Roses no fa gaires anys, eh? Ara no es fa. Quins arguments hi ha per defensar això? Quins arguments hi ha per, com passa en pobles de Castella, ni tan sols torejar, sinó anar i matar-lo? Quins arguments hi ha? En aquest conegudíssim poble de Castella no volen que la premsa hi vagi, no volen que ningú els gravi, perquè és una festa seva, perquè no tenen cap argument. Quin és l'argument? Disfrutar amb la mort dels altres? L'argument és disfrutar amb el patiment? El que fa festa és veure com agonitza un ésser viu? Qui pot defensar això? L'engany de la corrida, un librito escrito por Jordi Portabella, prologado por Salvador Alemany, y este librito contiene argumentos suficientes para desmontar todo el entramado de embustes y de hipocresía de Lobby Taurino para que las corridas hoy en día sigan existiendo. Jordi, muchas gracias. Muchas gracias a ti.